la sessió que us hem preparat avui és sobre la primera part, dels nous criteris ESGAN de malaltia celíaca, perquè veureu que a partir d'ara un grup molt determinat de pacients amb sospita de malaltia celíaca no els hi farem biòpsia, perquè això ha sortit publicat i us ho volem explicar perquè una miqueta us sapigueu que hi haurà un grup molt, molt determinat en què es podrà obviar fer-los la biòpsia intestinal. ¿vale? Llavors, les fulles diapositives. Parlarem primer una miqueta de què és la malaltia celíaca, per fer una miqueta al recordatori. Parlarem després de l'evolució dels criteris diagnòstics i com en els darrers anys, amb l'aparició de nous marcadors, de la genètica i de tota una sèrie de coses, s'han doncs anat modificant aquests eh, criteris diagnòstics. Us explicarem quins són aquests nous marcadors que han aparegut i les noves tècniques que ara s'utilitzen de les quals algunes disposem i algunes encara no. Us explicaré aquest nou algoritme que hem traduït al català i també una miqueta parlarem del gol estàndard de la malaltia celíaca i després hi ha una diapositiva amb quatre coses a recordar. Com sabeu, la malaltia celíaca és una intolerància permanent a les proteïnes del gluten que es troben al blat, que seria la gliadina, al sègol, que seria la secalina, a l'ordi, la ordeïna i també al tricale, és un cereal que no coneixem tant, aquí, i és un híbrid entre el blat i el sègol. La cibada pura, en un principi, no porta gluten. El que passa és que és molt, molt difícil trobar cibada pura i la majoria de vegades està contaminada. Per això, els nostres pacients els diem que tampoc poden prendre cibada. En la etiopatogènia d'aquesta malaltia intervenen factors genètics. Sabeu que busquem l'HLA de Q2 i l'HLA de 8 que són uns factors imprescindibles per desenvolupar la malaltia. No tothom que és HLA de 2 o de Q8 positiu desenvoluparà al llarg de la seva vida la malaltia, però sí que és un factor necessari per desenvolupar-lo. També factors immunològics. Eh? Sabeu que mirem a la sang, els anticossos, els antitransglutaminasa, bàsicament a dia d'avui. I factors ambientals. Per desenvolupar la malaltia s'ha de menjar gluten. Si no mengem gluten, no es desenvolupa. Eh? Per això nens en què no s'ha introduït el gluten no té molt sentit anar a buscar la malaltia celíaca. I en els països en què no es mengen aquests cereals no hi ha celíacs. Vale, passa, següent. Què és el que produiria això? Pues acaba produint una lesió histològica intestinal que ocasiona una mala absorció de nutrients i que dona lloc a aquesta mala absorció a estats carencials, clínica digestiva i també clínica extradigestiva. Eh? I també hem de pensar en malaltia celíaca amb determinats símptomes que no són digestius. La distribució és universal en tots els països en què hi ha cereals que contenen gluten, hi ha celíacs. Afecta totes les races, més freqüentment en dones, amb una relació dos-u amb els homes. I a dia d'avui es creu que un 1% de la població és celíaca. O sigui, imagineu la de pacients sense diagnosticar que tenim. La prevalença mundial es calcula al voltant d'1 de cada 266. A Espanya es creu que un de cada 100-120 nens és celíac. Compteu els que teniu a la, al vostre cupo i penseu que en tenim sense diagnosticar. A més a més, hi ha uns grups de risc en què aquesta incidència és molt més elevada i en aquests haurem d'anar a fer una búsqueda molt més dirigida de la malaltia celíaca dins de les formes clíniques sempre s'ha parlat de l'iceberg no? i una miqueta doncs, veiem que la forma clàssica, que és la que sobretot els pediatres tenim al cap, del nen distròfic, amb la panxa distesa, amb clínica de diarrea, aquests seran els menys dels celíacs, són només la punteta de l'iceberg perquè la forma més freqüent tant en nens com adults són les formes mono o pauces sintomàtiques. Després hi ha formes silents, latents i potencials. La forma clàssica pues, seria aquesta, no? la que una miqueta hem estudiat a la facultat i la que pues, nosaltres pues, pensem més. No? Formes amb, amb, clínica de malabsorció, diarrea, distròfics, que tenen uns anticossos positius, una atròfia, fem una biòpsia i objectivem a la histologia una atròfia severa i aquests són els menys dels celíacs que tenim. El més freqüent a dia d'avui, formes pauce o monosintomàtiques, una ferropènia, un estrenyiment, una alteració de l'esmalt dental, eh? coses que hi hem d'anar a pensar. Aquesta és la forma més freqüent en nens en adults. Pot haver-hi diversitat en la histiologia. Abans parlàvem sempre de celiaquia. Atròfia, marx 3. Eh? Si us en recordeu dels estudis de marx, marx 1 és que hi ha només un infiltrat de linfos, el marx 2 una hipertròfia de les criptes i el 3 comença a haver-hi atròfia. Fins ara, celiaquia, i sobretot per nosaltres, en la població pediàtrica, és marx 3. Doncs pues s'ha vist que no sempre és així. Pot haver-hi diversitat histològica i també d'anticossos. No és el mateix tenir uns antitresglutaminasa de 10 que de més de 400. I això veurem que també es té en compte en aquests nous criteris. Formes silents. Les formes silents serien aquelles en què el pacient és absolutament asimptomàtic. Quan els trobem? Pues quan fem un screening, sobretot. No? Nen celíac, que al seu pare li fem una analítica, familiar de primer grau, molta més incidència, fem una analítica i trobem antitransglutaminasa més de 400 està absolutament asimptomàtic, li fem una biòpsia i té una atròfia important. Aquesta seria una forma silent. Formes latents serien pacients també asimptomàtics, que a vegades alternen anticossos una mica positius, una mica negatius, però que fem una biòpsia i és absolutament normal. Aquest ara continua fent una dieta normal. I després, formes potencials. Tothom que és HLA-DQ2 o DQ8 positiu, és un potencial celíac. I hem vist, amb el seguiment que s'ha fet els darrers anys, que es pot desenvolupar al llarg de tota la vida, perquè ara hi ha germans o pares de celíacs que s'han anat fent analítiques i s'ha vist que es pot desenvolupar al llarg de tota la vida. I una altra entitat que ara està molt de moda, que surt ara hi ha ja una publicació a l'últim New England, és la hipersensibilitat al gluten no celíaca. Ja és el lío total, perquè el gluten es pot ser al·lèrgic, es pot desenvolupar una malaltia celíaca, i hi ha una entitat que es diu així, hipersensibilitat al gluten, no celíaca, marcadors negatius, biòpsia normal, sintomatologia sobretot de molta distensió abdominal i diarrees aterrat amb estranyiment i que al retirar el gluten milloren i no hi ha cap altra prova. I això existeix. Passem a la següent. Llavors, veieu, veieu la imatge del nen, no? Aquesta és la imatge que nosaltres tenem del pacient celíac, eh? Distròfic, panxut, amb diarrea... pues això és el menys. Cada cop més, formes totalment silents, els mals dentals, estranyiment. Eh? Amb l'estranyiment, moltes vegades no hi pensem i també pot ser causa de celiaquia. Fractures patològiques eh? en adults, infertilitats. Bueno, hi ha un munt de símptomes que cada cop anem més al darrere i fem diagnòstics de malaltia celíaca. En el nen petit, el més, freqüent, el més freqüent, el més freqüent que trobem nosaltres, diarrees cròniques, però també anorèxies, dolors abdominals recurrents, sabeu que en l'estudi del dolor abdominal recurrent doncs demanem que si sempre un sentit resulta amenaça, canvis de caràcter, símptomes més freqüents, doncs això, pacients desnutrits, eh? hipotròfia, tratar el pondoestatural, anèmies ferropèniques que no milloren després de tractaments en ferro, hipoproteinèmies, les distensions abdominals, i en el nen més gran, següent, doncs, pues, símptomes menys freqüentment. Eh? No fan la mateixa clínica. Els nens més grans fan símptomes molt més silents. Estranyiment, alternar estranyiment i diarrea, dolors abdominals recurrents, retards puberals, dismenorrees, estudis de cefalees, migranyes, artralges, anèmies ferropèniques, hipertransaminasèmies, talles baixes, les aftes, aftes orals freqüents, les hipoplàsies de l'esmal, artritis, osteopènies, un munt de coses que hi hem d'anar a pensar. Grups de risc. En aquests grups de risc hem d'anar a buscar la malaltia celíaca. Moltes vegades estan asimptomàtics i hem de fer una búsqueda de la malaltia, sobretot familiars de primer grau. Com sabeu, quan diagnostiquem un celíac, fem un paper i diem sol·licitem estudi familiar de pacient celíac. Què és el que s'ha de buscar a l'escreening? s'ha pues de buscar la IGA, els antitransglutaminasa i un DQ2 de DQ 8 Si són DQ2 de DQ Q8 negatius, s'obliden de la malaltia per la resta de la seva vida i no cal fer-los cap més analítica, mai més. I ens estalviem una pasta, tot i que en realitat el DQ2 de Covid ens sortirà més car, però ja no li haurem de fer més controls a, aquells, a aquestes persones. Altres, malalties autoimmunes, els diabètics, l'analítica anual, se'ls pues, demana també els antitrasultaminasa, tiroiditis autoimmunes, dèficits selectius GA i d'altres menys freqüents que ja acostumem a controlar nosaltres, com la malaltia inflamatòria intestinal, tot el que és autoimmunitat, molta més incidència d'altres patologies autoimmunes, Sjogren, l'UPUS, l'Adison, la nefropatia perigea, les hepatitis cròniques autoimmunes, això en tenim poquíssims, cirrosis biliar primària, el reumatoide i d'altres una miqueta més freqüents, psoriasis, vitiligen i les alopecies areates. A les alopecies areates i a la psoriasis i vitiligen també s'hauria de fer un estudi de marcadors de celiaquia. També trastorns neurològics i psiquiàtrics menys freqüentment, però epilèpsies, esquizofrènies, autismes, d'autismes en portem diversos, la consulta que són celíacs. I altres associacions, sobretot el Down. El Down també tenim una alta incidència de Downs, celíacs i diabètics. Ja està. I és important perquè no fer un tractament pot tenir conseqüències greus. Conseqüències greus com hipoesplenisme, insuficiències pancreàtiques i exocrines, molta més incidència d'altres malalties autoimmunes, osteoporosis, osteopènies, eh, que després a l'adult doncs, són fractures patològiques, crisis celíaques, només, crec que només n'hem vist una aquí, però va ser bastant greu, sobre creixements bacterians i fins i tot s'ha descrit doncs, molta més incidència de càncer, sobretot el linfoma no Hodgkin, però també esòfag, estómac i recte. Per tant, és una malaltia lo suficientment important com perquè la detectem i perquè fem un tractament adequat i insistim en fer el tractament. Llavors, ara una miqueta, hem fet aquest repàs i ara parlarem dels nous criteris i que entengueu una miqueta el perquè amb uns pacients els hi farem biòpsia i amb uns altres no els hi farem biòpsia. Els primers criteris es van sortir l'any 1970 i llavors, llavors el que fèiem, davant d'una sospita clínica de malaltia celíaca, es feia una biòpsia, es constatava que hi havia una atrofia vellositària, s'iniciava una dieta sense gluten, durant un període de 2, 3, 4 anys, es tornava a fer una altra biòpsia, es comprovava que al fer la dieta sense gluten havia desaparegut aquesta atrofia, es feia una agressió, es tornava a introduir el gluten i es feia una tercera biòpsia per veure que el gluten era el que tornava a produir una atrofia i es comprovava si hi havia atrofia. si es produïen tots aquests canvis, llavors i només llavors es diagnosticava de malaltia celíaca definitiva. Què va passar? Doncs que van començar a aparèixer marcadors, marcadors serològics, cada cop amb més sensibilitat i especificitat en relació a la malaltia celíaca. Inicialment només teníem els antigliadina i antireticulina i posteriorment van aparèixer els antiendomici. Els antiendomici són a dia d'avui els que tenen més sensibilitat i especificitat, però són caríssims i necessiten una tècnica molt laboriosa i per això es fan en molts pocs centres i només en moments molt determinats. Però veureu, veureu que s'han tornat a incorporar a l'esquema diagnòstic, que s'havien deixat de fer per al cost, sobretot, però s'han tornat a incorporar a l'esquema diagnòstic de la malaltia celíaca. I l'any 97 doncs, van aparèixer els antitresultaminassa, primer els de primera generació, i ara ja disposem uns antitresultaminassa de segona generació, amb una altíssima sensibilitat a especificitat, un cost molt més econòmic i molt més fàcils de fer, que són els que utilitzem a dia d'avui, quan sospitem una malaltia celíaca. Llavors, què van fer? Doncs van agafar i van veure que la majoria de pacients amb una sospita de malaltia celíaca, en què se'ls feia una primera biòpsia i hi havia una atròfia, en el 95% d'aquests, després de fer l'agressió i la tercera biòpsia, el 95% tenien atròfia. Llavors, van decidir modificar aquests criteris. La següent. I el que es va fer, els criteris del 1990, que són els anteriors als que tenim ara, es va decidir que si hi havia una sospita de malaltia celíaca es feia una biòpsia en tots els que tenien més de dos anys, si aquesta biòpsia era concloent, és a dir, hi havia un març 3, per sota d'un març 3 no, si hi havia una atròfia de les vellositats, no feia falta tornar a fer ni l'agressió ni més biòpsies, que és el que fèiem fins ara. Tot pacient celíac, sospita de celiaquia, fèiem una biòpsia a tots, i a tots els que tenien una biòpsia compatible amb un març 3 o més, març 3 A, B, C o 4, tots aquests els hi retiràvem el glutet de per vida i no els hi tornava a fer més biòpsies. Sí. Què és el que ha passat des del 90 fins al 2012? Han aparegut aquests antitransfectaminats de nova generació que són molt més encara una miqueta més sensibles i una miqueta més específics. I a més ens han permet ens han, durant aquests anys hem pogut anar veient que molts pacients que tenien determinats nivells d'aquests antitransglutaminasa, tots, quan fèiem la biòpsia, tenien la biòpsia alterada. I tenim un pool de pacients suficients a dia d'avui com per poder fer aquesta relació. També han aparegut tests a la saliva i capilar. Eh? I això també us ha tingut en compte a l'hora de fer aquest esquema aquests tests ràpids comercialitzats. A més a més, ha aparegut la possibilitat de fer marcadors no en sang, sinó en el sobrenadant de la biòpsia. I aquests encara tenen una miqueta més de sensibilitat i especificitat i fins ara no disposàvem d'aquesta tècnica. Han aparegut uns altres marcadors, que són els anticossos antipèptids de amirats de la gliadina, que aquests es fan sobre el sobrenadant de la biòpsia. A més a més, hem comprovat durant aquests anys, des de que fem la genètica, des de que fem el DQ2 i el DQ8, que el DQ2 i el DQ8 tenen un altíssim valor predictiu negatiu. De manera que si tu no ets ni DQ2 ni DQ8, la probabilitat de que siguis celíac és insignificant. I a més a més, s'han desenvolupat també més experiències sobre el marjo. El marjo fins ara per nosaltres no li donaven cap valor i cada cop hi ha més treballs, sobretot d'adults, perquè és la histologia que ells troben més freqüentment, el marjú, en què comencen a donar valor a aquest grau histològic. Tot això ha fet plantejar quin risc-benefici tenim de fer biòpsia a tots els nostres pacients. I si hi ha algun grup molt determinat de pacients, que es pot estalviar fer la biòpsia intestinal. I bueno, doncs una això és el que es van plantejar. Poden els anticossos preveure malaltia? hi ha una xifra d'anticossos a partir de la qual podem obviar fer la biòpsia. Podem tenir malalts dels celíacs amb biòpsies normals. Al març juli hem de donar algun valor. En quins casos ho podem obviar? Llavors el que vam fer és crear hi ha un grup de treball de l'ESGAN, que és aquest, que és el grup de treball de malaltia celíaca, en el que hi ha una espanyola, que és la Carmen Ribes, que és la nostra actual presidenta de l'Associació Espanyola de Digestiu, Llavors es van reunir i van decidir fer una revisió sistemàtica de totes les publicacions i tot el que hi havia amb evidència científica, en treballs ben fets, sobre els últims anys amb diagnòstic de malaltia celíaca. I una miqueta hi ha molts treballs que han revisat això, que amb determinats nivells de marcadors, el 100% o el 99% d'aquests pacients, el fer una biòpsia és una biòpsia compatible amb malaltia celíaca. Van fer això, van revisar doncs, tots els treballs que hi havia fins al 2010 en relació a diagnòstic de malaltia celíaca. Sí. Per una altra part, i per confondre una miqueta tot això, també hi ha moltes publicacions en els últims anys en què determinades elevacions d'antitransglutaminassa no es relacionen amb malaltia celíaca. S'ha vist, per exemple, que en el síndrome de Down poden haver-hi durant poden haver-hi analítiques amb antitransglutaminasa positius, i això està publicat, també pacients amb patologia autoimmune tumoral, també patologia hepàtica, cardíaca, psoriasis i per acabar d'aliar-ho tot, en infeccions com l'Epstein-Barr. Infeccions com l'Epstein-Barr s'ha demostrat que poden produir elevacions transitòries dels antitransglutaminasa. És a dir, antitransglutaminasa positiu no és igual a malaltia celíaca. ¿vale? Per exemple, aquest és un treball del 2010 en què van fer a 222 nens amb un síndrome febril i símptomes digestius, els van fer a tots antitransglutaminasa, dels quals 9 van ser positius i d'aquests, només un que era que l'ha de Q2 positiu i antindomici, va tenir una biòpsia compatible, però d'aquests 7 eren infeccions per virus i que amb una dieta normal i un seguiment a llarg temps no van ser celíacs i van negativitzar els seus marcadors. Vale? Llavors, quins problemes podem tenir amb les serologies? Perquè les serologies a vegades no hem de tenir en compte que no sempre tenim el 100% quan tenim un, una serologia positiva. Podem tenir famílies en què el consum de gluten no sigui l'habitual. Per exemple, un celíac possiblement condiciona a la resta de la seva família i eh, als seus germans a no menjar la mateixa quantitat de gluten que amb una altra família. De manera que potser tenim allà un potencial celíac que no està prenent la mateixa quantitat i els seus marcadors no pugen igual que si s'atiborrés de gluten. Tenim les entoperopaties lleus. Eh? S'ha vist que a vegades podem fer una biòpsia i trobar un marx 1 i que si repetim amb el temps i continua menjant gluten, doncs aquesta biòpsia es modifiqui i hem de tenir en compte que això té determinat valor poden aparèixer marcadors positius abans que es produeixi l'atròfia i a més a més també s'ha vist això, que a vegades en sang és negatiu i a edats molt precoces, si fem els anticossos aquests de nova generació que es fan els teixits, allà sí que els trobem positius. Bé, llavors, que això és un follon total i abans van decidir veure quins eren els anticossos que nosaltres havíem de demanar, en quines circumstàncies, per quin ordre, quin rendiment els hi podíem treure. I van decidir estudiar sobretot aquests tres, que eren els que tenien més sensibilitat i especificitat. Els antiendomici, que fins ara s'havien pues, doncs, deixat de fer en els últims anys, pel cos, com us he dit, i per la complexitat de la tècnica, i després els antitransglutaminasa tipus 2. Els anticossos antigliadina de amidada es tenen en centres d'investigació puntera i bueno, a Espanya crec que ha dos centres i a la resta no es tenen, així que ens obviarem una miqueta. Llavors, van veure pues, que el, el, la odds ratio, o sigui, el valor de l'antiendomici doncs és del sentit i d'aquests són els que tenen més valor. Com veieu aquí, doncs tenen una odds ratio molt més alta que la resta i per tant són els que utilitzen en aquests algoritmes nous diagnòstics. En quant als tests d'aquests ràpids, l'únic que comenten és que doncs són tests ràpids amb una alta sensibilitat i especificitat però tenen un inconvenient. I l'inconvenient que tenen és que no determinen la xifra d'antitransglutaminassa. Amb la qual cosa, si surt positiu, s'ha de fer un altre per veure quina xifra, perquè hem vist que hi ha un munt de patologies, entre elles virus que nosaltres en tenim a tot i pleni, que poden produir valors, no molt alts, però valors que aquí sortirien positius dels antitransultaminasa. I per tant, conclueixen amb això que encara s'han de fer més estudis i que podran tenir valor, però que no ens serveixen per determinar si un pacient és celíac o no és celíac. Llavors, fent tota aquesta revisió, el que vam veure és que el 100% dels pacients que tenien 10 vegades el llindar, o sigui, el cut-off dels antitresultaminasa, aquests tots, tots tenien una biòpsia amb un març 3. Vale? I on seran els que en alguns casos es podran beneficiar de no fer la biòpsia intestinal. Vale? Nosaltres aquí el nostre llindar és 5, amb el laboratori de l'Arnau, però bueno, per estar una mica més segures vam acordar amb els de laboratori que nosaltres faríem a partir de 80. Vale? A partir de 80, amb uns casos molt determinats, nosaltres obviarem fer la biòpsia. Llavors, què és el que s'ha de complir i única i exclusivament els que compleixin tots aquests requisits es podran estalviar la biòpsia? Han de tenir sintomatologia típica de malaltia celíaca. Els que detectem amb un screening ja no entren aquí. Han de tenir símptomes han de tenir els marcadors més de 10 vegades al cut-off. A més a més, han de tenir uns antiendomici positius, que aquí per sort, l'Aureli Esquerda, que és el nostre bioquímic d'aquí, ens els fa. I quan ella veu que n'hi ha un que fa més supera 10 vegades, no, no us ho caldrà demanar perquè ho farà ell. Vale? No us caldrà demanar això. I a més a més, han de tenir una genètica positiva. Si no compleixen estrictament tots aquests criteris, s'haurà de fer igualment biopsia intestinal, amb la qual seran pocs els que no els hi farem. A més a més, és molt important, nosaltres aquí estem molt tranquils perquè tenim un laboratori de molta confiança, utilitzen un kit que és el de Fadia, que passa tota una sèrie d'auditories, és un kit que està molt ben validat i la veritat és que aquí el nostre laboratori treballa superbé. Però, a vegades, si les analítiques no es fan aquí, doncs hem de tenir en compte que és molt important que fiquin quins anticossos s'han mesurat, si no IGA o IGG, saber quin és el test, quin és el fabricant, perquè no tots tenen la mateixa validesa. Els resultats han d'estar en valors numèrics, a mi m'han arribat analítiques en què només hi diu positiu o negatiu. Els tests ràpids no ens serveixen per fer el diagnòstic, sí que després poden servir potser per fer el control, però a l'hora de fer el diagnòstic no. Quin és el valor límit de la normalitat? Perquè com que tenim en compte el cut-off, no és el mateix que utilitzin uns llindars de 10, de 15, de 20, de 35, la IgE total, la IgA total, perquè sabeu que els celíacs tenen molta més incidència de dèficit d'IgA, i llavors hem de tenir una xifra d'IgA, per això sempre que sospitem una celiaquia demanarem els antitransglutaminasa i els IgA. I és molt important que sapiguem si el laboratori que ens, que ens, del que ens porta l'analítica segueix auditories. Això no està molt publicat, però bé, sabem que el nostre, que és el de l'Arnau, es fan auditories anuals, i que FADIA és un bon test. Eh? Hi ha diferents tests, nosaltres tenim FADIA, que és l'últim, que té un, el seu millor cut-off, nosaltres aquí tenim fins a 5, però de fet intenten ficar inclús fins a 3. Llavors aquí veieu com a, a altres països, com per exemple Anglaterra, pues es fan les coses potser una mica més ben fetes que aquí, es fan auditories, es publiquen, diuen pues, quins laboratoris, quins bé, quins no, pues això pues, jo crec que cada cop hem d'anar més encaminats cap aquí i hauríem de saber si el laboratori amb el que treballem, ja no tant a la pública sinó a la gent que treballa en laboratoris en privada, doncs quins kits utilitzen, si passen auditories, eh? això ho hauríem de saber. Llavors, el marjo. El marjo és com a com la pedra de sabata, una miqueta, sobretot dels adults, perquè ells és el que troben més. Vale? Llavors, quan tenim un marjú, a vegades tenim pacients que els diem creiem que ets celíac, però no tenim un diagnòstic definitiu de celíac. Eh? Això els diem a vegades, traiem el gluten, no traiem el gluten, doncs és important que ells sàpiguen si els, diem, si els diagnostiquem realment o no. Doncs jo crec que val la pena, nosaltres els expliquem, no? que tu no ets celíac, tenim la sospita, però bueno, cada cop ens ajudem de més coses per poder fer el diagnòstic. Important, de 2 de Q8. Si té un marge 1, però és de 2 de Q8 negatiu, doncs és molt poc probable que sigui celíac. En altres centres, per exemple a Terrassa, han començat a fer la determinació d'aquests anticossos en teixits. Estem fent treballs col·laboratius amb Terrassa, ara són quasi els pioners d'Espanya en malaltia celíaca, Hospital Mutua Terrassa, i ells pues, cada cop fan més, més tècniques. I una altra cosa que volem intentar implementar a l'Arnau és la, una tècnica que es diu per veure aquest infiltrat linfocitari que tenen hi ha unes tècniques per poder veure quin tipus de linfòsit hi ha. I ja s'ha vist, s'ha demostrat en els últims anys, que el patró del celíac té una immunohistioquímica determinada. I això de moment no ho tenim, però esperem que en un o dos anys ho puguem tenir. I els entenc que tenim la sort que ens han donat permís aquí per poder-los fer. Vale. Llavors, ara us explicaré els algoritmes una miqueta, en base a tot això, que han, decidit, els, han proposat els de l'ESGAM que fessin. Això es va presentar per primer cop a l'ESGAM 2011, que va ser com una... Bueno, tothom es va barallar, es va muntar ja un pollo perquè n'hi ha que diuen que sempre hi havia opció d'altres que no, però van presentar tota l'evidència científica jo crec que si les coses van, fan ben fetes i et presenten evidència científica, doncs pues has de fer una mica el que s'ha decidit. Es va tornar a presentar al nostre congrés i la publicació que podeu veure, aquesta publicació, si entreu a la pàgina de la l'ESHAN, hi, ha un li, hi ha una pestanyeta que és de guidelines i de consensos i està aquest, entre d'altres que és doncs, el consens que s'ha decidit fer per fer el diagnòstic, és una publicació del 2012. Llavors, aquest és l'algoritme, llavors jo us he fet la versió catalana, Catalan Version, que ho tenia ficat perquè sortís bé, però com ho hem hagut de passar PDF, doncs ara surt tot aquí. De manera que, quan tinguem un pacient amb una sospita de malaltia celíaca, pels símptomes que sigui una ferropènia, unes diarrees, l'alteració de l'esmalt, una talla baixa, el que sigui, l'analítica que hem de demanar inicial ha d'incloure uns antitranslutaminasa i una IGA. A part de l'hemograma, tot el que feu, almenys que hi hagi una antitranslutaminasa i una IGA. Si els antitranslutaminasa són negatius, és molt poc probable que sigui celíac. I l'únic que hauríem de valorar és que no hi hagi un dèficit d'IGA, que com que ho haurem demanat ho veurem a l'analítica, en els nens de menys de dos anys, a vegades no dona temps a que pugin els antitransglutaminases i si tenim una sospita molt alta podem valorar o bé fer un control analític més endavant o derivar-los si realment la sospita és molt alta. Ingesta baixa de gluten, com us deia, eh? germans de celíac sobretot, en què a casa es fa poca ingesta de gluten, alguns fàrmacs, poc freqüent i poca cosa més. Si els antitransglutaminases són positius, l'algoritme diu que ens els remeteu a la consulta. ¿vale? Llavors, en funció de la història que expliquin, de la xifra de marcadors i dels antiendomici, decidirem si fa falta o no fer biòpsia i quines, o quins controls serològics els hi hem de fer. ¿vale? I que no deixin el gluten fins que vinguin a la consulta. L'Agnès i jo crec que tenim una llista d'espera màxim d'un mes i si veieu un nen que està apurat sabeu que ens podeu enviar un mail, trucar-nos i el citem per la setmana següent sense cap problema. Sí. Nosaltres llavors el que valorem és la xifra d'antitransglutaminassa. Primer mirem si és laboratori confiança o no laboratori confiança. Si és laboratori no confiança, possiblement repetim els marcadors. I si és laboratori confiança, valorarem el, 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 la xifra de marcadors. Si és més de 10 vegades el CUTOF, l'Aureli, que és un cielo, ons ha fet els antiendomici i té una genètica positiva, llavors aquest possiblement, i no només aquests obviarem fer la biòpsia, amb la qual és un grup molt petit en el que no farem la biòpsia. Si els antitransgutaminats són positius i la genètica és negativa, moltes vegades repetim la genètica. Eh? Ells proposen repetir. Nosaltres aquí hi ha diferents maneres de fer la genètica i es pot fer una seqüència curta o fer una seqüència llarga i que només un heterodimer sigui positiu. Aquí tenim la sort de que ens fan tota la seqüència, eh? perquè hi ha molts llocs en què només els hi fan una part i llavors tenen molts falsos negatius i al fer les dues, a fer la seqüència completa, surt positiu. Però aquí ja ens ho fan i la veritat és que no, no acostumem a tenir cap problema. Si els entendomicis són negatius i la genètica és negativa, doncs possiblement la serologia inicial sigui falsa, no retirarem el gluten i farem algun control serològic. Vale? Si els antitransglutaminasa no superen les 10 vegades, vale? llavors o no tenim la, els antiendomici, aquí suposadament els tindrem, perquè si no li demanarem a l'Aureli i ens el farà. Però si vosaltres no disposés, si algú no disposés o no disposéssim de genètica, llavors s'ha de fer biòpsia. En aquest s'ha de fer sempre biòpsia. I en funció del març, si és 2-3 el considerem malaltia celíaca i si és març 1, possiblement, li mantinguem el gluten i continuem fent controls serològics. ¿Vale? Fins que tinguem el del sobrenadant, la immunostoquímica, com que això no en disposem nosaltres, Pues hem d'adaptar una miqueta a el que nosaltres tenim. Llavors, han diferenciat aquest algoritme dels pacients que són sintomàtics i han fet un altre algoritme pels que no tenen símptomes, és a dir, aquells que detectem per screening. Els que detectem per screening els farem biòpsia a quasi tots. Bueno, cap, o, o no farem, o, o els mantindrem gluten o, o, els farem biòpsia. Sí. Llavors, quan, quan, tenim una, quan fem un screening, familiars de primer grau, sobretot, que és el que més fem, què és el que hem de demanar? Aquí sí que demanem la que l'HLA de Q2 de Q8 i els marcadors. Si la que l'HLA de Q2 de Q8 és positiu, valorem si hi ha antitransglutaminasa IGA, si és més de 3 vegades el cut-off, biòpsia. O sigui, els que no tenen símptomes, biòpsia, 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 biòpsia. Aquests els farem biòpsia a tots. Si és per sota de 3 vegades, valorarem els, els Si són negatius, controls analítics. Si no, si són positius, endoscòpia. I si els antitransgutaminases són negatius, doncs podem plantejar-nos fer-nos algun control serològic doncs més endavant. Vale? Llavors, veieu que és molt més complexa. És una miqueta aquests nous criteris ens han complicat una mica la vida i hem de tenir en compte tot, més factors. Llavors, potser tenim el benefici de que determinats pacients s'estalviaran una anestèsia, s'estalviaran una, pues, una sedació, un ingrés, però sí que pues, ha complicat una miqueta el diagnòstic. Llavors, quin és el gol estàndard pel diagnòstic? pues, som nosaltres. Llavors ens ha d'enviar tots els pacients, ¿vale? perquè haurem de tenir en compte moltes més coses. ¿vale? Nosaltres sobretot el que volíem és això, que veiéssiu que hi haurà uns pacients molt determinats en què no se'ls farà la biòpsia intestinal. Vale, passem. Llavors, a més a més, i cada cop als últims congressos del que es parla més és de la història natural de la malaltia celíaca. No? Llavors es plantegen doncs, una miqueta fer estudis a llarg termini d'aquestes persones en què es retira el gluten o no es retira el gluten, en el, sobretot en els asimptomàtics, veure si es modifica o no la història natural de la malaltia celíaca. I això és ara potser el que jo crec que en els propers anys es modificarà més. Hi ha una vacuna que està en fase 4, que sortirà en breve, que ja veurem, hi ha gent que creu que serà l'hòstia i d'altres que creuen que no servirà per gaire. Què més sí? I, bueno, i segueixen sortint publicacions de tot i pleni de marcadors positius en què no són celíacs. O sigui, recordeu que marcadors positius no sempre és sinònim de malaltia celíaca. Llavors, resum. Què us heu de quedar després de tot el rotllo aquest que us heu fotut? Quan fem quan hi ha una sospita de pacient celíac pels símptomes o per una alteració analítica, què és el que demano? Uns antitransglutaminasa i una IGA. Vale? Això és el que s'ha de demanar. En pacients de risc, recordeu, familiars de primer grau, que són pares o germans, llavors demanem antitransglutaminasa, IGA i DQ2, DQ8. Si DQ2, DQ8 negatiu, s'obliden de la celiaquia per tota la seva vida. O sigui que, tot i que la petició sigui més cara, costi més diners, a la llarga estalviar una pasta, perquè no se li hauran de fer més analítiques en aquella persona. DQ2, DQ8 no indica malaltia, només indica risc. Si jo sóc DQ2 o DQ8 positiu, tinc la probabilitat de desenvolupar al llarg de la meva vida la malaltia, però no vol dir que la tingui en aquell moment. Si amb una analítica teniu uns antitransglutaminats positiu, què li diem? Continuï menjant gluten i l'envio al digestòleg que ja valorarà una miqueta, que és el que s'ha de fer. També ens podeu trucar i dir, mira, tinc tot això i jo per telèfon us dic, doncs pues no, pues digue-li que no caldrà, això també ho fem, que no sabeu que nosaltres no tenim cap problema. Intentant no retirar el gluten fins que s'hagi valorat tot això, perquè a ens trobem antitransglutaminasa de 10, que se li ha retirat el gluten, i, bueno, i ens complica una miqueta més, ens hem de tornar a convèncer que hem de tornar a prendre gluten, i llavors és un follón i que en alguns casos molt, molt determinats, però molt, molt determinats, que jo crec que, que en tenim cinc en un any, màxim, de tots els que veiem, que en veiem un munt, no els hi caldrà fer la biopsia intestinal. I una altra cosa, que és una última diapositiva, perquè a vegades hi ha una miqueta de follons sobre la... bueno, que és una miqueta el que ja ha escrit sobre la introducció del gluten en el Bay cost va haver-hi una publicació de, de la en relació al, al bay cost i que l'únic que diu l'únic que diu l'únic que diu és que hem d'intentar introduir el gluten amb la lactància materna, intentar que mantinguin lactància materna en el moment de fer la introducció, no es mullen gaire, eh? que no s'ha de fer abans dels 4 mesos i intentar que no sigui més tard del 7, perquè sembla que hi ha com un període de ventana en aquest moment, això és arrel d'una epidèmia que va haver-hi al nord d'Europa, en què va haver-hi un munt de casos de malaltia celíaca introduint el gluten abans i uns altres després, i llavors vam veure que sembla que hi ha un període de ventana en què és millor i que la introducció no s'ha de fer de cop, que quan introduïm el gluten introduem poquet a poc, normalment fem, doncs, tampoc especifiquen com, eh? aquí no especifiquen res, però normalment fem doncs, mig un cacito cada 3-4 a una setmana i anar modificant, no fer una agressió, no fer el canvi de cereals de papilla d'un dia per l'altre i no diuen res més, és l'únic que, que es manifesta. I això és tot el que us volíem explicar. Suposo que us he fet un follon del copón, però és el que hi ha. Teniu alguna pregunta? Bé, doncs, com que això era una mica curtet, l'Agnès ha preparat, com que hem tingut diversos, tres casos de pancreatitis aquest últim any a l'Arnau, i és una entitat poc freqüent, doncs ella ja s'ha preparat una mica una revisió sobre això. Si voleu fer alguna pregunta, dis-me. Sí. Sí. Així, així. Llavors, l'estudi, eh, quan facis una analítica, pots fer-li la genètica, el DQ2, DQ8, però fins que no hagis introduït el gluten no té cap sentit fer-li. Si és DQ2, DQ8 negatiu, te n'oblides ja de fer-li més analítiques. Llavors, si li has de fer una analítica durant el primer any, aprofita l'analítica i demana-li el DQ2, DQ8. Si no, normalment esperem 15-18 mesos. Ja ens aprofitem ja en aquell moment ja fem DQ2, DQ8 i marcadors i ja. La introducció així s'ha de fer, perquè és el que ha demostrat, bueno, ha demostrat, el que sembla que no hi ha molta evidència eh, d'això. Sí. Doncs pues almenys cada dos o tres anys, en alguna analítica que se li faci, o si apareixen símptomes, s'hauria de demanar uns antitresgotaminats. Com que fem analítiques a xurros, doncs... Pues no crec que se faci falta fer a propòsit una analítica. Sí. Una que lea de Q2 de Q8. Això ho hem fet durant un temps perquè estàvem multicèntric i es pagava, però ara... No sé si li faria molta gràcia al nostre gerent que féssim això. No sé. No, serien en els seus germans. Hi ha un estudi multicèntric que s'ha estat, que estat fent al Prevent CD que portava la Gemma Castillejos de Reus. Llavors, molts dels nostres, que els que controlàvem i així, ho hem fet. Però, bueno, de moment no, no està plantejat això. Però es podria fer, es podria fer perfectament. Treure mostres, sí. T'estalvies fer l'analítica, sí. Seria l'ideal. Mm. Saps què passa? Que nosaltres després no hem verificat la infecció vírica, però sí que tenim un alt percentatge de pacients amb antitresgluïnes de 10, 15, 20, que els hem fet biòpsies a tots, són normals i fas un seguiment i es negativitza el marcador no ho tinc calculat el tant per cent. Però és que no, no detectem virus perquè no els hi fem, després a vegades venen, no? venen els els remeteu vosaltres aquests pacients i ja estan asimptomàtics i tampoc els hi preguntes si has tingut una infecció viral o has... no fas a posteriori la serologia o fas l'estudi. Ho han fet en uns estudis determinats, però nosaltres no ho hem fet. De fet, aquest estudi el que van fer tots els que ingressaven amb símptomes digestius, els hi feien a tots marcadors. Si fer-ho al darrere és, és molt més complicat. No li heu de treure la dieta, perquè nosaltres amb el temps d'espera que tenim... Però és que depèn, perquè si l'anètica inicial ja té més de 80, no li haurem de tornar a introduir. Llavors dependrà, dependrà. L'ideal és que no retirin fins que valorem, perquè hi ha molts que no... I els que estan molt, molt simptomàtics, que els hi hem de fer una biòpsia, a vegades aquests els que els diem és que disminueixin la ingesta de gluten, però que cada dia alguna de les seves menjades, sobretot nens petits i així, prenguin, prenguin almenys una miqueta de gluten. No, està, no hi ha un, un timing determinat. I una altra cosa de la que vull parlar, i aprofito, hi ha un senyor Graus, que no sé si es n'heu sentit a parlar, que passa a Imans i que diu que cura la malaltia celíaca. Doncs pues és un timo perquè a més ens ha descompensat un alt percentatge dels nostres pacients que sapigueu i que si algú us pregunta, per favor, dieu que, que no és veritat. A graus, a graus, sí, cobra 70 euros. I espatlla celíacs. <laughs> Alguna pregunta més? Bé, bueno, hem fet una carta que veureu en el segre en algun moment. Bé, bueno, ara us deixo amb l'Agnès que us parlarà de la pancretitis.

Bueno, doncs, malgrat que les pancreatitis és una, bueno, és una patologia bastant infreqüent en, en pediatria, doncs, com que s'està veient que, que està augmentant una miqueta la, la prevalença i d'altra banda, pues, sempre ens en podem trobar una a la consulta, eh, doncs he aprofitat que també vaig fer un treball de recerca eh, aprofitant la meva estada a Vall d'Hebron quan vaig fer el màster de gastroenterologia, i, i he decidit que els coneixements o tot el que havia treballat pues, que també us ho podia intentar transmetre. bueno, pues, el treball està en, en castellà perquè havia aprofitat alguna diapositiva, però us ho xerraré en català. Doncs les pancreatitis pues, és una causa relativament infreqüent, com sabeu, de dolor abdominal en pediatria. Però heu de saber que genera, sobretot, una elevada morbilitat i també mortalitat. La incidència de, de pancreatitis aguda sembla que està en augment en els últims anys i les, raons d'aquest augment pues, doncs, no se sap ben, ben bé. Uh, simplement perquè hagin augmentat o perquè es, es remetin més a hospitals de tercer nivell, perquè ara s'estudien més. Bueno, ja aquest article que he posat aquí pues, doncs, uh, fa una revisió de, de, de veure si, si són capaços d'esbrinar quina és la causa de que ha fet aquest augment de les pancreatitis en nens. Llavors, les pancreatitis es poden classificar en tres tipus, que són agudes, cròniques i recurrents. La pancreatitis aguda la definim com un procés inflamatori del pàncreas exocrí produïda per l'activació, alliberació i autodigestió de la glàndula per les seves pròpies enzims. Clínicament doncs, pues, fa un dolor abdominal brusc i llavors trobem alliberació eh, dels enzims pancreàtics tant en sang com en orina. Heu de saber que la pancreatitis és la segona causa de patologia del pàncreas en la infància després de la FQ, de la fibrosi quística. Llavors, les causes de pancreatitis eh, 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 diríem que s'han publicat doncs, moltes, moltes revisions no? i veure, veieu que hi ha xifres molt variables perquè depèn del, dels anys, de la capacitat diagnòstica i, i també depèn de, dels centres, depèn de moltes coses. No? Doncs els els traumatismes s'ha establert que produeixen entre un 10 i un 40% de, són un de les causes de pancreatitis. Es consideren pues, accidents de trànsit, ¿vale? però també la colangiopancreatografia retrógrada endoscòpica, la CREP, és una causa freqüent de, de pancreatitis. Les malalties sistèmiques, com el síndrome hemolític uràmic, és una causa molt freqüent. Hi ha altres, com la, la, malaltia inflamatòria intestinal, el lupus, que en, en veiem. Llavors, també els fàrmacs, molt, molt a tenir en compte l'àcid palproic, que, és, que és, està extensament utilitzat, que sapigueu que, que pot produir pancreatitis, també els corticoides infeccions són molt, molt freqüentment, sobretot el que més produeix pancreatitis, són les infeccions virals. Les bacterianes i les parasitàries són més ocasionals. I entre les víriques, els virus de la partiditis, l'Epstein-Barr, bueno, aquests que estan anomenats. No? Llavors, amb nens, el que genera molt volum és la patologia pancreàtica o biliar, que depenen de les sèries doncs, produeix pancreatitis entre un 10 i un 30% dels casos, sobretot la colelitiasis o les malformacions de la via biliar com el pancreas divisum o les anomalies del conducte pancreàtic. I com a causes metabòliques important saber els debuts diabètics, les cetocidosis diabètiques, tot això pot estar relacionat amb la pancreatitis. I després ara el que té molt molta, bueno, cada vegada s'està estudiant més perquè abans no es disponia, són les causes hereditàries com les mutacions al PRSS, que és un, una, el tripsinogen cationic, eh, les mutacions en CFTR, que és del, el gen de la fibrosi quística, o mutacions en SPIN. I després hi ha causes idiopàtiques, que abans eren molt freqüents i ara, amb gràcies a les noves tècniques, doncs cada vegada en queden menys per, per determinar. Llavors, Uh, heu de saber que, que fins ara tot el que s'havia publicat de pancreatitis doncs, eh, i, i, els criteris diagnòstics, doncs, tot eren coses extrapolades dels adults. I ara sembla que hi ha un grup que és molt alentador, que es diu Inspire, que sembla que, es, que està posant una miqueta les puntes sobre les sies i està intentant doncs, crear uns criteris diagnòstics en, en pediatria. Val? Per diagnosticar una pancreatitis necessitem dos de les següents coses s'ha de combinar una clínica amb un laboratori o un laboratori amb unes exploracions o les combinacions que vosaltres vulgueu. Però només un d'aquestes dades no et permet en cap moment diagnosticar una pancreatitis. La clínica típica és un dolor abdominal i és el dolor abdominal epigàstric. Allò que heu sentit als llibres, que si el dolor s'irradia, això és raríssim en nens, això només es produeix en l'adult. En nens és molt freqüent que s'acompanyi de nauses i vòmits. I heu de saber que els nens inferiors a 2 anys uh, són nens que són de més risc, que fan més complicacions i que són menys simptomàtics uh, respecte als nens de major edat. Llavors, a nivell de laboratori, pues, um, és molt important que hi hagi una elevació de les amilases i lipaces tres vegades el cut-off que s'hagi donat com a normal. Uh, les lipases en pediatria són molt més sensibles que les aminaces eh, de cara a la, a la pancreatitis. I també té un valor saber que si concomitantment amb aquesta elevació de les amil·làcies i lipases trobem una elevació de les transaminàcies, pot ser indicativa d'afectació biliar. Llavors, també ens poden ajudar les exploracions complementàries, no? que es pot utilitzar l'aigua abdominal, una gran eina diagnòstica en pediatria perquè és inocua, accessible, el TAC, que irradia, però és molt bo per determinar les complicacions. La colangiorreso, que això ara està molt, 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 molt de moda i és, i és quasi imprescindible en molts dels diagnòstics, que permet fer un estudi de, de, de tota la via biliar. I la CREP, la CREP cada vegada s'està com a mot, com a eina diagnòstica s'està tirant una miqueta enrere perquè la colangioresonància pues, ha, ha agafat molts adaptes. No? Llavors, eh, veiem, pues, doncs us he tret d'internet imatges de colangioresonància i imatges de crep pues, doncs amb càlculs i tot això. I llavors, veiem que les imatges són molt, molt similars i, clar, la crep és una tècnica invasiva i la colangioresonància pues, doncs no ho és. No? El que passa és que l'avantatge que té la crep és que sí que permet fer, eh, pues, doncs permet fer terapèutica. ara us, després us explicaré. No? Com a tractament, el tractament de la pancreatitis aguda, hem de tenir clar que és molt important fer una correcta analgèsia, una correcta, pues, una correcta aport de líquids i, i, i mirar de corregir les alteracions electrolítiques i metabòliques i és molt, molt, molt important la nutrició, un bon suport nutricional hem de saber que el, que el suport nutricional serà diferent en pancreatitis lleus que greus. En les lleus, doncs, com sabeu, es fa uns dies de dejú i quan el nan clínicament ha millorat s'introdueix doncs, pro progressivament la, la dieta oral. En comptes, amb les greus, el que està demostrat que funciona bé és una nutrició enteral per una sondeta que es col·loca pel nasset i va fins a, a, fins a després del lleiu i s'ha de donar una, una fórmula elemental o semi-elemental, o sigui, molt trinxadeta, i s'ha de fer de manera precoç, en les primeres 24-72 hores. I això et garanteix una menor incidència de complicacions infeccioses i quirúrgiques. La nutrició parenteral, que estava tan de moda abans, està relacionada amb moltes més complicacions i cada vegada està menys de moda. El tractament, eh, doncs els antibiòtics, tot i que en nens es posen molt més que en adults, està molt discutida la seva utilitat. I tampoc no hi ha evidència que, que fa pues, doncs, somatostatina, opteòtria, antiproteases i altres coses que s'havia estudiat tinguessin cap evidència científica. Sí que s'ha dit que s'ha de fer una crep urgent en aquells pacients que sospitem que tenen un càlcul biliar i colangitis. Uh, llavors, com a complicacions de la pancreatitis, que és més important és fer una correcta i ràpida avaluació dels pacients per, per mirar que no, que no es devingui a una pancreatitis greu. Les complicacions més freqüents són pues, alteracions metabòliques com la hipocalcèmia, i hiperlipidèmia, poden fer sepsis, inclús poden produir-la mort. mort. I com a complicacions locals, el més freqüent és el pseudoquiste pancreàtic, això se'n veu bastant, però que resol per si sol i ja més greus serien les necrosis pancreàtiques o els abscessos. Llavors, ja canviant de, de terç, eh, també us volia fer dos trets de la pancreatitis crònica. La pancreatitis crònica és un procés inflamatori que produeix fibrosi del pàncreas i pot, produir, pot conduir a una pèrdua de la funció tant exocrina com endocrina. A vegades es pot produir una pancreatitis crònica arrel d'episodis repetits de pancreatitis aguda, que això és el que més es veu en, en pediatria. Però tot i això s'ha de considerar la pancreatitis crònica una patologia rareta en pediatria. Eh? Llavors, heu de saber que per per diagnosticar la pancreatitis crònica, també aquest grup de treball a l'Inspire ha posat aquests dos, eh, la, aquests criteris, no? Que seria la combinació d'un dolor abdominal típic amb proves d'imatge compatibles o la combinació d'una insuficiència pancreàtica exocrínia o endocrina amb proves d'imatge compatibles. Pues aquestes proves d'imatge compatibles, pues bueno, pues són o alteracions del conducte o alteracions del del parànquima. I en quant a insuficiència pancreàtica exocrina, això sí que us ho vull comentar, per si algun cop trobeu que demanem les tasses fecals, les tasses fecals és un bon paràmetre per, per determinar la, la insuficiència pancreàtica exocrina. Man? I ho podem fer, ho fan aquesta mostra externa. Man? I la insuficiència pancreàtica, doncs la diabetis, ja, ja sabeu els criteris de l'OMS per fer-ho. Llavors, les pancreatitis cròniques, les causes són les alteracions genètiques o les metabòliques, que ja se l'hem comentat abans, idiopàtiques o obstructives. I el tractament doncs és molt similar al tractament que es fa per les fibrosis quístiques, amb menys més pancreàtics i suport nutricional. I si hi ha diabetes, doncs el tractament amb insulina. Llavors, comentar que la pancreatitis recurrent es considera pues, doncs, quan entre pancreatitis i pancreatitis passa eh, més d'un mes amb resolució del dolor o quan eh, entre episodi i episodis es resolen els enzims pancreàtics i es resol el dolor. Mm -hmm. sí que me desconnecte.